Hola, vaig a fer un experiment de la densitat. Així tinc un got amb oli i el vaig a cobrir amb alcohol i l'oli no sudarà perquè la seva densitat és major. L'alcohol ja cobreix l'oli. Ara completem. Ara anem a afegir aigua per igualar la densitat de l'oli amb la de l'alcohol. I pareix que baixi la boleta d'oli, encara que afegirem un poc més d'aigua. Afegim un poc més. I ja és l'esfera d'oli. Tenim l'esfera que ni s'enfonsa ni suda perquè la densitat de l'alcohol i l'aigua i l'oli és igual. Adeu!